A banda d'aquests sistemes cal sumar-ne dos més, i és que hi ha una via alternativa que no passa per contractar el servei d'una empresa, sinó per unir-se d'altres usuaris per crear una xarxa col·lectiva. És el que proposa Giphy.net. Ells ofereixen o bé la connexió a través de wifi compartit o bé la de fibra òptica. Com que no ens venien les companyies, llavors ens vam començar a espavilar pel nostre compte. Primer a través d'antenes amb wifi, fent connexions des dels llocs de pagès, com aquí on estem ara, per arribar a les ciutats. I ara el que estem fent també és amb fibra òptica. La fibra òptica té l'avantatge de que podem fer la distància que vulguem, és relativament barata el que és el preu per metro, és una mica més complicat d'estendre-la, però durant aquest any ens hem proposat que un poble com Gurb, que són 54 quilòmetres quadrats, pagès trigarem un temps, però que totes les cases de pagès estiguin connectades. Alternatives, doncs, n'hi ha tantes que es pot dir que avui en dia ja no hi ha excusa. D'una manera o d'una altra, des de qualsevol punt del territori, tothom pot entrar a l'era digital.